Dóna disposició humil. Humil disposició. Tu què voldries? Vos. Això i per menjar una salda. Un vàter. Això és la cuina. Un llit que sigui... Però això ho has de fer tu. Sí, tant. Però vull dir, fan de totes maneres. Dos mitjans de Com que és una cosa que canvia molt el punt de pavió d'un... Sí, sí. Hem de mirar una mica això.